Barcelona, comencem la música, d'aquí dos minuts comença la xaranga, d'acord? Thank you.
¡Vamos, vamos, vamos! ¡Vamos, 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 vamos! ¡
Me llevo un pedazo. Venga, que os tiraré la
Deu ser per veure, no, està igual? No, bona, bona. Tira-li aigua, tira. A mi no. No, diu que no. El 13!
cap al bici. Al bici. Quin bici? Al bici. Mira, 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 que puta. Al bici, tot amb el bici. El bici. Bici, bici. No, per favor. No he arribat a temps. Aquella que diu... Què diu? Alto! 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 Hemos venido a emborracharnos y en nuestro lado. Thank you.
passat el dit amb aquest home, eh? Que li ha passat el dit? No graves? I tant, estic gravant. Com? Com ha sigut una ganxada a la porta o algo? I el cotxe. El cotxe. Una bona sentida, eh? Vinga. I la mala està la mà, meva mà. Ànimo, eh? Gràcies. Bueno, i el porter, què, el porter? El porter va quedar enganxat de l'esquena, però ja s'ha recuperat. Però amb els meus paradons, eh? Sí, unes aturades tremendes. Bueno, què, la festa major? Molt bé, de moment molt bé. Doncs vinga, continuem així. Sí. S'ha despintat ja? Sí, sí, està. Està fotuda. Oh! Això és la porta de Calditón, que me l'ha pintat el pintor de Tivissa, sí, que és un tio cojonudo. Hòstia! Ha quedat de muerte. Molt bé, me n'alegro. I barato. Ara no, ara no. Què heu fet aquí? Tacos de síndria. Tacos de síndria. Molt bé, molt bé. Hi ha arribat tard, hi ha arribat tard. Ei! I ara n'hi ha. Ei! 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 Vinga! Ànimo! Ta-ta-ta-ra-ta-ra-ra! Ei! Ei! Vinga! No em coneixen!
Berlín! Cervesa. Què volen, esta gent? Un veterinari. Un veterinari volen. Jo sóc l'ajudant del veterinari. Solo de Cuba. Podríem entrar a la parada de Honduras, ara. Faríem quartos avui. Venga, no van a cambiar. No se sabe.
Ara vas per allà. Tenim TikTok, tenim Tinder i tenim OnlyFans també, vale? Ensenyem instruments despullats. Thank you.
Thank you.
Vinga, nois! Quins anys? Me poso cachondo. Ramon el pinturitas. Ah, sí, molt bé, eh? Molt bé, eh? Sembla bé o no? Perfecte. Lo que passa és que els escuts s'han de fer negre. Home, l'escut és negre. Estava en blanc l'altre dia al futbol. Doncs bé. És anirà, és anirà. Ah, ja s'ho fet, ja. Home, m'ho van marcar, jo. Ah, molt bé, perfecte. Pinturitas. Pinturitas.